El president de Ruanda, Paul Kagame, ha indultat més de 2.000 presoners condemnats per diversos delictes, entre els quals es troba la líder opositora Victoire Ingabire, condemnada a 15 anys de presó, i el cantant Kizito Mihigo, segons ha informat el Ministeri de Justícia ruandès. L'entitat manresana Inshuti ha celebrat aquest alliberament després que hagi estat confirmat per diverses agències internacionals. Ingabire va ser a Catalunya per donar suport al procés judicial d'Inshuti contra Kagame per l'assassinat de Flor Cirera. També el seu marit va ser fa 2 anys a la capital del Bages durant la celebració del memorial que porta el nom de la manresana. Flor Cirera va ser assassinada per haver estat testimoni de les matances que va ordenar Kagame després del genocidi a Ruanda. Cal recordar que el president del país africà està encausat pel jutge Andreu per crims de lesa humanitat. Victoire Ingabire va ser detinguda fa 8 anys com a cap de l'oposició a Ruanda i condemnada a 15 anys de presó.